Yeah. Bad girl. Miami, Barcelona, ay. La cadena le brilló en lo oscuro. Huele a Baccarat fumándose un puro. Avui Bad Gaia l'estrena aquesta cançó Xulo, un avançament del seu nou disc que mostrarà demà en el que serà el seu primer Palau Sant Jordi. Per cert, per aquest concert totes les entrades estan venudes i també les de divendres que ve al Wishing Center de Madrid. La cantant s'ha convertit en només 6 anys en una estrella internacional de la música urbana. Avui tenim el Genís Cinca, que tenim ganes de que ens faci una mica de trajectòria, de perfil de Bad Gyal. Bad Gyal. Aquí la tenim, Genís. Ostres, és molt interessant, perquè de fet aquest personatge en molt pocs mesos es va convertir en una estrella a nivell mundial gràcies al món digital i l'streaming. Però és una biografia que m'ha agradat molt fer-la perquè presenta moltes sorpreses, és molt divertida, és aire fresc al món de la música i com estem veient, el debut ja va per milers de persones. Sí, de gran estrella. Algun dia algú li va dir hauràs d'anar al Sant Jordi i ella mateixa se la va mirar, va mirar l'entrevistador, volent dir, vols dir? Vols dir? Doncs l'ha omplert. Vols sorpreses? Som-hi, va. Fem la primera sorpresa i clem la primera sorpresa Mira, la d'Ador Farelo. El coneixes, no? Home, tu diràs. Farelo, aquest és el seu pare. És el pare. Aquest és el seu pare. Aquest és l'anunci dels Premis Gaudí i, efectivament, ve de família d'actors. Aquest és el pare. Aquí hi ha un fet familiar que és bàsic per entendre el perfil d'aquesta noia i el perquè d'aquest èxit i el perquè que l'hem titulat Sense complexos, justament. Perquè aquí hi ha un mèrit familiar molt gran. T'explicaré una anècdota personal. Jo vaig anar al teatre, no fa gaires anys, un dia, i de sobte a Platea es va organitzar un petit batibull, perquè va entrar una família amb els cotxets i els nens. En tenien 5. Sí, i tant. Era l'Ador Farelo, l'actor, la seva dona, l'Eva Soler, i a la marge, i les 5 criatures, que era petita, i anaven tots al teatre. I jo vaig pensar, i la gent deia, ostres, la que s'armarà. No va passar res. Els nens van estar callats veient l'obra, una cosa fantàstica, insòlita, d'una família que té el mèrit familiar d'haver criat aquesta canalla amb un sentit de la llibertat, però a la vegada de la responsabilitat artística molt important. Que de petits ja han anat al teatre. De molt petits aquesta nena s'ha esperat moltes hores al teatre grec. Quan aquest, per exemple, debutava en Fedra, ella estava a les grades, aquelles grades que hi ha tan boniques al teatre grec, esperant-ho. Per tant, aquí hi ha un mèrit familiar important i un altre fet que és que quan, després de 3 germans, ella la gran, l'Alba Farelo i Soler, tenen bessones i, per tant, això provoca un canvi de Barcelona a Vilassar de Mar. Els nens tenen estan més en contacte amb la natura, possiblement tenen més espai. Hi ha molt carrer. Hi ha una llibertat d'expressió al carrer i aquest fet marca molt aquest primer inici d'infància d'una Alba que, de seguida, cliquem la següent fotografia, té una dèria molt important, que és aquest senyor d'aquí, és en Sean Paul, que és el causant, que és un cantant jamaicà, que als 10 anys l'Alba comença a admirar per un disc que es diu Trinity, que demana als seus pares. M'ha de dir, m'heu de comprar aquest disc, perquè jo necessito, això és la música que jo vull fer. I aleshores li compren el disc, l'Ador Farelo, l'imagino, anar a la botiga, a veure, la nena vol aquest disc, què passa amb això? I en Sean Paul és l'inici de aquesta dimensió artística que... És una icona per ella. És una icona per ella. El segueix. I és el naixement del Pussy que mana. És el naixement d'aquest leitmotiv distintiu del personatge, el Pussy que mana, no? Queda molt clar. Si la gent a casa analitzeu bé què significa el Pussy que mana, doncs és la dona que, empoderada, per primera vegada, i sobretot al nostre país, una noia actua amb el mateix desvergonyiment i sense complexos que ho han fet els homes durant dècades. I aquest és un fet bàsic molt important per entendre el xoc que provoca el que diuen les seves cançons, que a vegades és molt bèstia. Aquí tot raja molt clar, s'expliquen les coses de manera molt directa. La primera cançó amb un gran èxit, això és molt important, el 2016, cliquem la següent fotografia, que és un tema molt interessant,
que és la portada d'un dels seus discos, la Batgirl, que, per cert, el nom de Batgirl és el Batgirl, nena dolenta, amb argot caribeny, jamaicà. Hi ha aquest homenatge permanent al Sean Paul. Ja veiem l'estètica. Veiem l'estètica molt clara. La primera cançó, Pai, és una rèplica del Work de Rihanna, que és un altre dels grans referents del personatge. Comença a trencar motllos, comença a ser seguida, i un dia també li diuen, l'entrevistadora, hauràs d'anar al Sonar. El Sonar? Però com el Sonar? El Sonar del 2017 va tenir com a gran argument de venda aquesta noia amb un fet inèdit, la Batgirl. Els qui la seguien, els experts, els periodistes, ja la veien, no? Veien la seva llarga trajectòria, que està començant i veiem amb quin èxit. Ho vols veure, eh? Sí. Ho vols veure, eh? Cliquem la següent fotografia perquè és molt important. Mira. Perquè això no es pot explicar, aquesta biografia, amb imatges quietes. Aquí l'important no és la Batgirl, sinó això que ara clicaré. Això és el metro de Barcelona. Això és el metro d'Universitat. Sí. Abans de debutar al Sonar 2017, no se li va ocórrer res més que baixar en directe a l'estació de tren d'Universitat. El debut autèntic és aquí. Meravellós. Però fixa't amb les noies, fixa't amb el noi, fixa't amb aquestes nenes que estan seguint. Això és un fenomen que no el pot preveure ni el pot fabricar cap productor de música a casa seva o a l'estudi. Això surt d'aquesta noia, això surt d'aquests sense complexes. Això surt d'aquests complexos... D'aquest desinhibir-se. Aquest desinhibir-se familiar que ha vingut d'uns pares que han format aquests nens amb un ambient artístic, actoral, de molt respecte i, sobretot, això que acabes de dir és molt important, de llibertat. 2 discos d'or, un de platí, amb en Montes, que també, amb l'Omar Montes, que és tot un personatge també en el món de la música. Cliquem la següent fotografia perquè també és molt interessant veure com ella... Atenció, i aquí ve el meu respecte que sento pels pares d'aquesta noia, que l'han educat... Que és clavada al seu pare, eh? És molt similar. De cara és clavada al seu Escolta'm una pare. cosa, aquí hi ha un fet molt important que penso que els espectadors agrairan, que és que hi ha el respecte als orígens artístics. Això és Jamaica. Fa molt poc temps, esclar, que tot això es calcula en setmanes, perquè aquesta noia és joveníssima, va néixer l'any 97. És tan jove que és ofensiu. És una mica ofensiu. Això, Jamaica, torna als orígens per una mica acabar de casar el dancehall, que és aquesta música provocadora d'aquestes noies tan joves. Deu tenir 26 anys, per tant, està fent els Està a punt de fer els 26 anys, ara mateix en té 25. Aquí filma un documental que es diu Batgirl lo aprende. A mi això de les lletres... Jo ja no, Jo ja... Ja som d'una altra generació, Genís! Genís! O sigui, te n'adones o no? Mare meva, si me n'adono. Comprendre aquest fenomen és entendre un personatge, és entendre el futur de la música. És entendre que avui dia ja no hi ha estudis de producció com es feien abans, sinó que tot es fa a casa. Ho va començar a gravar a casa. Es comença amb una parada de metro i mira, amb quin èxit que fa de talonera de si mateixa després de Sonar i de tots aquests concerts. Una parada de metro. Sí. I amb una dèria, que és aquesta. S'ha convertit des del 2021 en la nova marca de Bershka. Si tu has estat en relació fa poc amb adolescents, que penso que sí, sabràs que anar al Bershka... Diàriament. Sabràs que quan passes per la botiga del Bershka, ells hi volen entrar. Et retenen. Però per què? Bé, perquè hi ha aquesta imatge. A mi això em recorda molt als anys 50. Em recorda molt aquella barreja, allò tan nord-americà, que hi havia de barrejar colors, vius. Aquí la veiem tota de rosa, per exemple. A veure, a tu fa 20 anys no se t'hagués acudit mai. Bé, la teva mare tampoc t'ho hagués permès, potser. Però aquí hi ha el resum de tot aquest sense complexos... I és el moment que vivim. ...del personatge, i és el moment que vivim. Absolutament. És molt interessant, eh? Molt interessant. Molt interessant. Ple al Palau Sant Jordi, ple també a Madrid. Esgotat. Gràcies, Genís Cinca, completament esgotat.